Si agafem un poema que comença dient amb lent dolor esdevé somnifós aquella llum dels altíssims palaus. Això és molt típic, hi ha una llum d'altíssims palaus, a més d'altíssims palaus són una mica conte infantil, aquella llum dels altíssims palaus amb lent dolor, és a dir, una manera lenta i que es fa llarg, esdevé somnifós. Llavors, si ara ens aturem a escoltar la música, veurem amb lent dolor esdevé somnifós. És aquest ritme bum, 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 bum. Però llavors, quan ha d'explicar què és el que esdevé somnifós, que és la nostàlgia del que s'ha perdut, que és la llum dels altíssims palaus, doncs aquella llum dels altíssims palaus. Agafa les paraules llum, altíssims palaus, agafa aquesta cosa com nostàlgica. A continuació, perquè les parts dolces en Espriu sempre duren poc, doncs aquesta llum que esdevé somnifós, aquesta llum dels altíssims palaus es com desintegra i llavors ell diu la manera d'explicar com aquesta llum se t'escapa entre els dits, que vindria a ser això, i diu ja flor desfeta els dits, doncs fixeu-vos aquí l'espror de les paraules, ja flor desfeta els dits aspres de pluja del meu extrem hivern. Les paraules, dits aspres de pluja, extrem hivern, són ja molt... se't fica com un fred humit a dins dels ossos.